A partir d'unes primeres idees i de l'observació dels primers camps curts catalans, com d'altres als Estats Units, es va construir els 18 forats del camp del Pitch and Pat de Sant Cebrià. Es van desenvolupar unes idees bàsiques, el que en podríem dir la filosofia de l'entitat, que després han anat donant forma al que avui és el Pitch and Pat Sant Cebrià. El Pitch and Pat Sant Cebrià va començar amb un camp de 18 forats i de mica en mica van anar invertint en més serveis i millores al camp. Actualment tenen el camp de 18 forats, camp de pràctiques amb 22 tirs, 11 d'ells coberts, on es poden fer cops de llarga distància. Zona de proats, zona de búnkers i 2 patin greens. Servei de lloguer i material per poder jugar, botiga i bar-restaurant. Compten també amb una escola amb 2 professors que donen classes individuals i col·lectives. El recorregut del Pitch and Pat Sant Cebrià reuneix les normes de l'ACTP per competir a nivell oficial a nivell de Catalunya amb una longitud de 1.413 metres. Un segon recorregut amb sortides permanents reuneix les normes de compromís europees, EPA, per les competicions internacionals amb una distància de 1.200 metres. El club ha assolit en diverses ocasions el campionat d'interclubs per equips, diversos campionats de Catalunya a nivell individual i ha aportat molts jugadors a les seleccions catalanes de Pitch and Pat. També organitzen competicions socials que amb els anys han anat consolidant-se i s'han convertit en un clàssic al seu calendari. El Pitch and Pat vol destacar el seu caliu de club amb un tracte molt familiar per tots aquells que s'apropin a practicar a les seves instal·lacions. Fins i tot els jugadors més assidus poden col·laborar activament amb una direcció del club a través de la comissió esportiva que funciona des de l'inici de les activitats.